Hola, matxaques. 7:15 del matí i jo aquí a tope ja. Ens hem de moure, que ens atrofiem. Oh, és que em fa mandra. Tu t'imagines que Cristòfor Colom hagués dit ara em fa mandra anar a descobrir Amèrica, si de cas ja més endavant hi ha de llona. Que demanaríem al Macauto en comptes de patates fregides, carquinyolis? O que el doctor Fleming hagués dit sé com descobrir la penicil·lina però ara em fa mandra, si més endavant no hi trobo l'Ibio, ja sé que es diu lleugerament en català, però l'Ibio m'agrada per il·lustrar la idea, si més endavant no trobo l'Ibio, aquestes angines ja m'hi posaré després, sí, de quan d'allò, ja, sí. Amb què ens les curaríem ara les angines si Fleming hagués tingut mandra? Amb un bruixot amb taparrabos fotent tragos de rom fregant-nos amb unes fulles? I si en Tim Berners-Lee, inventor d'internet, que ho he buscat a Wikipedia, hagués dit a la seva parella mira, ara anava a inventar internet, però deixem passar aquestes festes que se'n fot una muntanya ara. Imagina't que n'hi hagués pensat més. Com enviaríem els correus electrònics ara, Com els enviaríem? Amb un mico, un sinistrat vestit de Miguel Strogoff punicant un poni? Dic punicant perquè si els cavalls cavalquen, els ponis puniquen, dic jo. Aquell matí a les 6 també em podia haver quedat al llit gratant-me els genitals covant la mandra tan panxo, oi? Però què ha fet el Toni? El Toni s'ha calçat els Reebok, els mitjons New Balance, el xandall Adidas, la suadora Nike, les turmelleres amb ploms, s'ha fotut un batut vegetal drenant depuratiu que fotria rojar un forense entre esquena i aquestes abdominals, que s'hi pot ratllar parmesà, i 100 vegades amb un llevall als 37 graons que hi ha des del celler a les golfes. Després, un quart d'hora de saltar la corda, una horeta de peses i màquines, i ara toca mitja hora de bici forta, un quart més a fondo, i fins al tanda d'exercicis del vespre. Us ho prometo que si ho feu us sentireu de puta mare. Com el puto mascle alfa de la casa. Què hi fot aquí al menjador aquesta tela verda? Sí, ja ho trec. Vols fer el favor de moure't, que aviat no et veuràs el pito? Tot el dia fotent capullades sedentàries. Aviat et sortirà per les orelles el colesterol.